que teniu a Catalunya us apareix un formulari com aquest, dient, posa'm el títol de l'entrada i escriu el que et doni la gana. Perquè el software que permet fer això és un CMS. I la novetat és que ara la gent anem adaptant coses sense donar-nos en compte a vegades els canvis que suposen. Però fixeu-vos en el canvi que suposa que ara totes les aplicacions necessàries per treballar estan a la xarxa. No fa tant, fa un any o dos anys que ens deien descarrega't aquest software, instal·la't a no sé què, i ara ja ningú instal·la res. Tu obres el navegador i a la web pots treballar, pots fer coses, pots escriure, per exemple. Això és un editor Word, gairebé. I ningú t'ha demanat que t'instal·lis res. En qualsevol navegador pots fer. Si aneu a qualsevol interfície d'aquestes que hi ha al mercat que te regalen poder fer un blog, què és un blog? Un blog és la solució que permet que qualsevol persona, física o jurídica, pugui tenir pàgina web a internet gratis, no he dit barato, he dit gratis, i sense cap coneixement tècnic previ. No cal que sàpigues fer res, ni l'home que no tu. Si saps escriure en Word, saps fer pàgines web a internet. D'una determinada estructura, la dels blogs, que ordenen les coses per data i que només pots posar el títol i el contingut, però és més que suficient, dona molt de joc. I per crear un blog, mireu, crees un compte, dius quin nom vols que tingui i tries una plantilla de disseny gràfic de les milers que hi ha, les que t'agradi més, i ja està, ja has obert el blog. Es tarden 2 minuts. Si ets una persona amb poques capacitats tècniques, pots tardar-ne 4, però no 10. Ajax és l'única cosa que dic de tecnologia, perquè si tothom té una mica enginyer, que vacila. Dius, això com ho fas amb Ajax? Li podeu dir, això ho fas amb Ajax? Perquè Ajax és el llenguatge de programació, ja no és el basic ara, no? L'Ajax és el llenguatge de programació que fa que jo pugui desenvolupar aplicacions que funcionaran via web, que no demanaran instal·lació local. I què és RSS? Aquí sí que m'hi vull aturar. A la sala, vinga, va, siguem valents. Qui no sap què és RSS? O fem un positiu. Qui sí que sap què és RSS? Massiu, ja ho veig. La vostra vida té 2 etapes si no ho sabíeu. Hi ha abans de saber què era l'RSS i després de saber què era l'RSS. De veritat, no exigero. Llavors us proposo que aturem un segon perquè memoritzeu el dia que vaig aprendre el que era l'RSS perquè us canviarà la vida. A veure si me'n surto. Vaja, anunci, eh? Bueno. RSS és el servei que permet que una font d'informació digital m'enviï els seus continguts cada cop que generi continguts nous en lloc de ser jo qui tingui la disciplina de recordar visitar-lo de tant en tant i xequejar a veure si és cert que ha publicat algun contingut nou o no. És a dir, quan detectes una font d'informació a internet que te resulta útil, en lloc d'agafar i dir, que xulo, de tant en tant n'hi hauria de passar per aquí, que al final acabes no fent-ho, en lloc d'això agafes i dius, m'hi subscric, i cada vegada que aquesta gent publiqui algun contingut nou, m'avises. I a més m'avises no al correu electrònic, perquè allò també seria un caos, sinó que m'avises en un lloc on m'aniré jo col·leccionant tots els continguts que s'han publicat de les webs a les quals jo m'hi subscriu. 1. És gratis. 2. Gairebé totes les webs del món mundial ho tenen, sorprenentment. I les que no ho tenen, jo passo d'elles. Perquè una web que té l'arrogància de pretendre que jo recordi que l'hauria de visitar i quan ho faig recordar què és el que ja havia llegit i el que no havia llegit, i potser hi ha coses noves però no estan a primer nivell, potser estan a segon nivell o a tercer nivell, anda ja, no tinc temps. Per tant, un servei que fa això, anem a veure com funciona. Agafo La Vanguardia com podríem agafar qualsevol diari, el que vulgueu. Si voleu, canvi de diari. Algú prefereix que agafi un altre diari? Gràcies, perquè així estem encara. Si a mi m'interessen les notícies d'economia de La Vanguardia, el que faria jo ara seria agafar aquí i començar, bueno, va, a veure, Turquia, no sé què, aquesta senyora, vale, un cocodrilo, perfecte. Estic perdent el temps. Em vaig cap aquí. Mira, economia. 2 anys de cárcel per a l'expresidente del comitè d'empresa Volkswagen, vaja.
Dow Jones baja un 15% marcado por el pessimisme de los inversores. Molt bé. Però sabeu perfectament, igual que jo, que si visito la Vanguardia d'aquí 2 hores, aquí hauran publicat més coses. Quin estrès. Cada quan hauria de visitar la Vanguardia jo per estar al dia? No puc. Això no es pot... Això no es... Ja s'entén que així no anem bé. El que heu de fer és buscar l'RSS de la Vanguardia. Si no el trobeu a la capçalera, que jo no ho sé veure, me'n vaig directe a peu de pàgina. I els del fons ho feu acte de fe, si no ho veieu. Mireu què posa aquí. RSS. Te pots tirar 10 anys llegint la Vanguardia i no veure-ho. I el dia que ho veus, agafa i dir... Deuen ser coses seves. O deu ser alguna cosa d'això com la OJD, que també són 3 lletres. Perquè són garrulos, perquè encara és molt aviat tot. Perquè en lloc de posar això, podríem posar servei de subscripció automàtica digital, gratuïta. Llavors segur que queda clar que clico. ¿Vale? Va, i m'hi posen RSS. Fixeu-vos el que passarà ara. Eh? Clico aquí RSS. Un blog, per exemple, jo tinc un blog, doncs el meu blog té RSS, però no perquè jo sigui molt intel·ligent i sàpiga fer moltes coses, sinó perquè els blogs automàticament fan RSS. És que tothom fa RSS. RSS a la pràctica tècnicament no és res més que a la vegada que ho publico en el servidor, a la vegada ho envio als subscriptors. Ja està, no té més truco. ¿Vale? Pues, el meu blog, ara fa un mes que no hi escric res, perquè sóc així. És el meu blog i faig el que em dóna gana, que és el que m'agrada del blog. No tinc un compromís amb ningú. Doncs en el meu blog, ara fa un mes que no hi he escrit, si t'hi subscrius a RSS, t'enviaré el que jo escrigui o no t'envio el que jo escrigui. Està subscrit o no està subscrit? En canvi, la Vanguardia, com la Vanguardia m'enviï tot el que fa, me pot esponjar la misèria en un matí. Per tant, quan clico aquí a RSS, la Vanguardia el que fa és oferir-me diferents RSS, segmentats, i em diu, pels que no ho veieu, què t'interessa més? Lo de cultura, lo d'esports, lo d'economia, lo de gent, lo de successos, internacional, societat, què t'interessa més? Subscriu-te només a aquest tipus de notícies. Només a aquest tipus de notícies. Dic, home, jo sóc educador social, treballo al Departament de Justícia, estic en terra, jo me subscriuré a esports. No? Força clar, no? Clico aquí, però fixeu-vos fins aquí que són coses, allò que deia del peer-to-peer, o t'ho explica algú, o això no ho fas. Vale? I a l'acadèmia no t'ho expliquen, i a casa no t'ho poden comentar, això. Són altres circuits. I llavors vas a parar aquí, que això ja és el... Així, com així, aquest m'agrada molt, que demostra que hi ha parts del món que encara estan en mans informàtics i han de lluitar per treure'ls. Vale? Aquí agafa i diu, a dalt diu, fuente de información FIT gestionada por FIT Barner. Que tu dius, recordeu que has vist una cosa que deia RSS, que has clicat, no saps per què. Has anat a una altra cosa que deia, hi ha RSS de diferents temes, tornes a clicar i vas a parar aquí que diu, fuente FIT gestionada por FIT Barner. I aquí diu, si RSS i sindicación, sindicación té els sindicats? No, o sí, jo què sé. Si RSS i sindicación són nuevos per a ti, aquí està la introducció. Diu, en inglés todavía. Però si són periodistes, que agafin l'informàtic o guardin en un calaix, treguin un periodista i que redactin una nota en lloc d'això. ¿Vale? Per tant, la majoria dels mortals arriben aquí, i aquí a la dreta, perquè si no ho veieu, posa NetVibes, NimsGator, Bloglines, Pajeplaques, i estan a fer punyetes. No ho entiendo nada. Llavors, si no t'ho expliquen, aquí ja has abandonat. Mira, no sé d'acabar. A mi la informàtica... És que no és informàtica. No? Què heu de fer? Heu d'agafar aquesta adreça. L'adreça de l'RSS. Quan esteu intentant gestionar RSS, el que esteu buscant és quina és l'adreça a internet d'aquest servei de subscripció. Doncs pues aquesta. L'agafeu, l'he marcada, i la copieu. I ara us presento l'eina per gestionar RSS. N'hi ha moltes, totes són molt bones, tothom és molt maco, però jo recomano aquesta. Una de Google, que es diu google.com/reader. A la documentació que us han donat, aquestes coses surten, i si no... Mireu, Google Reader, això és una eina que serveix per gestionar subscripcions a internet. De manera que aquesta és l'eina que rebrà els continguts que la Vanguardia Esports me vulgui enviar.
És gratuïta, et pots donar d'alta quan vulguis, només demanar una adreça de mail i tot gratis i tot de molt maco. Ara entrarem en el meu,